aquest estiu vaig estar a San Francisco i per allà vaig pujar un cotxe que no tenia conductor. Com ho veus, això? Què passarà amb aquests cotxes que es condueixen sols? Jo ho veig contradictori. Tecnològicament parlant, ja hi hem arribat aquí. Llavors, per què no està succeint? No? Aquí el problema és la transició entre vehicles autònoms que conviuen amb humans. I aquí anem al debat ètic i legal. Si la DGT encara no ha resolt que el coche manual no se puede conducir si te has sacado con el cajero automático, imagina't si estem lluny de resoldre el debat ètic que implica tot això. ¿Qué pasa si dos coches autónomos se encuentran en una situación en la que la inteligencia artificial nos dice que va a morir uno de los peatones que hay en la calle? I això, a més, ha de tenir cobertura legal, perquè les assegurances hauran de donar una solució legal davant d'un sinistre que genera accidents. Llavors, jo no sé qui i com ho resoldrà, però crec que ens queda molt per resoldre això des del punt de vista ètic. Però d'aquí a que l'humano no sea necesario, jo crec inclús que en el 100% dels casos això no ho veurem.